Bones. Com va? Bé, tu? Mira. Uns quants. Sí. Estan sortent ara a tope tots a la vegada. Ara surten tot a la vegada. Mira, jo pintava unes flors a la veus. És ben polida. Me falta un poc d'aquest color, que és una Poc de passada. color. Sí. Però molt bé, molt bé. Sí, aquestes es mengen. Havia sentit que n'hi havia unes, però són els mascles? Sí, són les flors que no fan escarabassona. Aquesta d'aquí fa escarabassona i no el menja. Menja salta, que està tancada i Jo n'he menjat. menja sal. He menjat, estan frites, les he menjat, pot ser? Sí, pot ser. Penso que sí. Pot ser. Està molt bé. I veig aquí que, a part d'escarbassons, tens que semblen males herbes, però no ho són, no? Sí, hi ha qualque mala herba o herbes invasores. Però entens que Sí. que porten... Aquí estem amb ecològic, que no hi ha cap mala herba. Totes són positives, en si. Jo antes he vist una herba que estava minada de puriols. Sí, més aquí baix Tu per aquí? hi ha una que està a xotel d'espuriols. I espuriol és bo Sí, pel sí, camp. sí, espuriols dels principals, hi ha diversos, i ajuden a controlar-ho tot. I això surt tota la vegada o van sortint durant... Van sortint. Cada dia pots passar i hi ha un grup i van sortint. Això són... Aquest, en 2 dies està fet. Si ens deixes créixer, que... Després ja Perquè créixer molt i fa molt bé. treuen pipida, ja és diferent. Ja no és... Veurem. I les figues els hi falta un poc, aquestes encara, no? Sí, ja n'hi ha qui comencen a madurar, perquè això és... Les primeres quines són? Les que Enguany van quasi molt en bany, diria jo. Volen poca aigua, no? Se fica.